convertir en un mag. Las aventuras del mag Polilla. Capítol 6. La nit de terror. Gosset, ens mullem. Gosset, mira, està ple de bitxos. Són zombis. En aquest joc, quan es fa la nit, són ple de zombis. Mira com caminen amb les mans cap al davant, per no xocar-se. Cuidado, que cau pel precipici, ajuda'm. No, per què voldria? És un zombi. Bueno, què? Sortim d'aquí ja una vegada. Portes un munt d'hores jugant a aquest joc. Mira que és el meu joc preferit, però estic cansat ja. Sí, anem. Vine, Gosset, anem. Hem fet un portal. Veus allà on hi ha flames? Sí, vine. Entra per aquesta porta lila. Uau, Cap a dins. Entra. vale. Entra. No tinguis por. Endavant. Per fi Hola, arribem. Sushi. Com va? Qui truca a aquestes hores? Ai, Se'ns acaba la pau. no obris. Fa una mica de por, no? Ai, no passa res, Gosset. Només hi ha un espantallapis. Ai, mira. I ara què ha És passat? aquest maleït Ajuda! Ajuda, el que ens Gosset! va arruïnar l'actuació. Ajuda! Bravo. No! Gosset, no aplaudeixis! No! No, pobret! Ai, Deixa'l! perdona. És que el Sushi semblava que ens ajudava. No, pobret, és molt bonic. Oi, però si ens va arruïnar l'espectacle, aquest pop. Que no passa res, Gosset. Et quedaràs amb ell? Clar que sí, home.